Espera't a que pugui. Anaven cuclillas i la tia s'acatxa ja. Molt maco tot. No sé quin feu l'hem caminat. Ara, veus? El dret, Ui, t'hauries d'anar una mica enrere, Laia. No penses en el columna. sí, perquè jo... Ara? Si algú diu alguna cosa, ja guai, per saber l'hora. Ui, està molt lluny, eh? No arribaré temps. Com el que s'ha parat? 1, 2, 3... Ah! Putada! La gràcia... Molt bé, Laia, molt bé! Parat, amunt! La Marina s'està cagant. No, ara No, Marina, home. Ara que heu caminat. No, que ja estic bé ara. Ara ja és una columna normal. Sí, no me'n recordava que la Maria sortia per tant. Gaia, agafa el pal més fort. Ui, nena, aquesta fa jo. Ja.